Pues en Mario és el millor amic que te pots imaginar, la parella perfecta, és un cunyat ideal, és un tiet meravellós i com la gent que és tan meravellosa, el més probable és que sigui mentida. El títol de Mario va sortir de forma bastant casual, senzillament des del primer dia que van tenir la idea de la pel·lícula, no sé per què em va venir com a nom provisional Mario, perquè em va fer gràcia. I tots els noms provisionals acaben sent eterns. Llavors, es diu Mario per el motiu zero. Sí, no té cap motiu. Tots tenim una doble vida, segurament no tan extrema com la que planteja la pel·lícula, tu creus? Mario és un cas molt extrem del que menteix moltíssim, o no, perquè després veu la pel·li, també té dubte de si menteix o no menteix, és una dicotomia de exactament qui és aquest tio. I crec que tots mentim a la nostra vida de forma sistemàtica i a més és fins i tot necessari, que a la pel·lícula una cosa que m'agradava és la pregunta no és si mentim o no mentim, si està bé o no està malament, sinó si ens agrada a vegades o si són necessàries. Hi ha mentides que són necessàries per viure, perquè si tothom fos completament sincer ens enfonsaríem. I la pel·lícula juga una mica amb això. Quines mentides són necessàries, quines mentides ens agraden i quines són línies vermelles, no? I cadascú posa la línia diferent. Quan vas presentar la pel·lícula al Festival de Begur, vas parlar que la idea surt d'un cas personal que vas viure, no? D'una pregunta real, d'una persona real. Aquesta idea va néixer de la manera més estranya possible, perquè quan tenia 25 i una miqueta més, era bastant pobre, no tenia un duro a Barcelona i no m'agrada treballar, llavors em vaig apuntar a fer experiments mèdics a l'Hospital de Sant Pau, com a cosa estranya, i com que estàvem 7 dies tancats, en aquell dia eren 5 persones tancats a una habitació durant molt de dies avorrits, doncs jo jugava al joc de contar-me la història o la cosa més estranya que us ha passat. I un noi que es deia John, que segurament no deu saber que la seva història l'he portat al cine, m'agradaria tenir el seu telèfon per trucar-lo, em va dir, hosti, vaig anar a una festa d'aniversari d'un dels meus amics i quan vaig arribar a la festa vaig descobrir que la seva nòvia i tota la família de la nòvia es pensava que el meu amic era neurocirurgià. I va dir, hòstia, puta, això és greu, no? I em diu, i què vas fer tu? I em diu, em vaig callar perquè em vaig cagar tant de no volia desil·lusionar ningú que vaig estar durant 2 hores seguint el joc i vaig pirar a casa. I pensava, i si aquest noi, en lloc de seguir la corrent a la nòvia i tal, vas dir, no, perdona, però el meu millor amic, que és la teva parella, t'ha estat mentit durant anys. Què hagués passat? Pues la festa s'ha anat a la putíssima merda. Llavors, una mica és que passaria si algú entra, va a una festa d'aniversari sorpresa i rebenta la festa d'aniversari sorpresa perquè es posa qui fa l'aniversari. I jugues bastant amb l'humor trepitjant la línia vermella i a vegades passant de llarg. És una cosa que et motiva especialment? Tens una mica de por de la reacció de segons quines bromes quan les vegi el públic? Clar, jo crec que precisament el nostre punt de favor de Mario és que és una comèdia diferent. I a mi el que m'agrada escriure és un art d'escriure molt solitari. I jo el que faig és que me poso davant l'ordinador i començo a pensar coses que me fan gràcia i no me pos límit. No me pos límit perquè a casa teva pots ser en pijama i tot, qui t'ha de dir que no pots fer, no? La gràcia és que estàs durant anys, o en què vam estar uns anys escrivint aquest guió, i després quan vam acabar van començar a presentar gent i la gent va començar a veure coses extremes. I clar, però per una persona que està sola a casa res és extrem, perquè tot és familiar, tot és casa teva. I després és molt curiós perquè què és passar-se de la línia que no és passar-se, perquè la pel·li ha vist molta gent i jo que precisament l'humor és jugar amb els límits. Si no jugues amb els límits no estàs fent humor, estàs fent, estàs fent una altra cosa. No sé com seria humor, estàs fent, no puc trobar la paraula, però algo bastant convencional. I sobretot perquè a mi el que em passava és que a mi m'encanta la comèdia, soc una persona que me flipen les comèdies, però trobava a faltar en tot l'hospital del món que hi ha moltes comèdies espanyoles que es queden a mig gas. Són comèdies familiars, com per tots els públics, i a mi no... Una comèdia ha de ser per un públic concret. No pot agradar a un nen de 4 anys i a un senyor de 85. Hi ha sectors. Jo ara m'he dit, no, hem de fer una pel·lícula que m'agradaria a mi, que faci xistes que m'interpel·lin a mi de forma directa. La pel·lícula que els meus amics haguessin volgut veure al cine. I quan la van fer, té la sensació que ho vam aconseguir, perquè la sala va riure, i la prova que a la gent li agrada l'humor negre és que quan més oscur és l'acudit, més gent ratlla la sala. I això em dona la tranquil·litat de, es pot fer, ho han fet. Per tant, no hi ha límits a l'humor. Jo crec que sí hi ha límits, el tema que cadascú posa els seus. I jo no diré mai, és a dir, si una pel·lícula que ho fa uns límits que a mi no agraden, doncs cosa seva no veuré aquesta pel·lícula. Sí? Tenim un humor diferent? Tenim alguna manera d'enfrontar-nos a la comèdia diferent, per exemple, de la que pugui haver-hi a Galícia o a Castilla-La Manxa? No ho sé, jo això de si hi ha humors d'un lloc o d'un altre és un dubte que sempre he tingut i tinc la sensació de que, evidentment, té tarannàs específic de llocs. Per exemple, hi ha una cosa que vaig notar a Sant Mallorquí quan vaig arribar a Catalunya, que els mallorquins són una mica més bèsties.
O sigui, vaig notar que a mi em deien que era una mica com a radical, i pensava, hòstia, no, entre els meus amics de poble, això és bastant normal. Però quasi pot ser també que veure entre poble i ciutat, perquè després he trobat amics meus de Catalunya, de pobles, que tenen aquest mateix sentit de sumor. Potser és més un tema cultural, de quant d'habitants té el teu lloc. I, evidentment, té com a matisos, però a la vegada crec que molt de punts en comú, o sigui, moltíssim punts en comú. I a mi, el que m'agrada molt de la pel·li és que me l'estrada a diferents llocs, i a cada lloc reien bastant, però no sempre al mateix lloc. Això em sembla curiós, en plan, a Catalunya van riure més a uns acudits i l'altre dia van riure més als silencis. I com és que la gent reia abans i el mateix acudit hi ha gent que riu després. Bueno, no sé, això és un misteri. És la teva primera pel·lícula i m'agradaria preguntar com de difícil és aixecar una pel·lícula per un jove director mallorquí que no ha sortit a cap revista, ni surt per la tele, ni és influencer. Clar, el que passa és que jo tinc una memòria nefasta, llavors ara que la pel·li s'ha acabat penso que és molt fàcil. Però llavors he de fer un esforç de pensar quants anys hem estat. I bueno, em dedico, vam estar 5 anys escrivint el guió, aplicant a subvencions, fent talent lab, perquè ara no només necessites finançament, sinó per tenir finançament has de tenir un sello de que el guió val la pena. I molt sovint la gent no vol llegir el teu guió i dir val la pena, sinó que necessites anar a Talent Lab, passar per script editors, és a dir, que molta gent digui sí, que el guió està bé. Llavors, quan molta gent diu que el guió està bé, llavors comences a poder finançar la pel·lícula. Llavors, és una feina difícil? Bueno, no sé, és molt llarga, són molt d'anys. El que està clar és que si no estàs motivat no ho aconseguiràs. Això s'ha de fer per amor, no es pot fer ni per diners ni per fama, s'ha de fer perquè estàs realment boig per fer una pel·lícula. I val la pena? Sí, val la pena. I he de dir fins i tot val la pena fins i tot si no fas la pel·lícula. Perquè durant el procés de fer una pel·lícula, encara que no arribis a fer-la, que és millor fer-la que no fer-la, però encara que no arribis, tot el que aprens, tots els amics que trobes, just abans de rodar la pel·lícula he pensat, hòstia, jo ja he guanyat, perquè ja he conegut un munt de guionistes, he conegut un munt de professors i professores, he viatjat a països amb aquesta pel·lícula, ja tens un... O sigui, és com un aprenentatge, és com fer una carrera. T'has trobat en aquest cas algun, digue-li impediment, digue-li mala cara per fer aquest tipus de pel·lícula en llengua catalana? He de dir una pregunta radical, pues mira, jo faig les pel·lícules en català perquè no vull ni contestar perquè, que un dia em van demanar i per què l'has fet en català? I pensava, t'he d'explicar per què parlo català? No crec que li demanin a ningú perquè fan el perquè dels idiomes, ho vaig fer perquè és l'idioma en què parlen els meus pares i els meus amics, llavors no tinc més explicació. El tema és que jo aquesta visió que tinc com a normal del món, estem a Espanya, llavors es parla català, es parla gallec, es parla esquerra, i quin problema hi ha? Nosaltres volem anar a la pel·li a Madrid i mos han dit que entrar a Madrid amb una pel·li sense doblar en versió original catalana és complicat, és bastant complicat. I ja m'ho va passar a un festival molt famós, que no diré el nom, molt famós d'Espanya, de comèdia, que m'ho van escriure un mail, i està per escrit, que deien tal qual, la pel·li m'ho agrada molt però té el handicap que està en català. I em va sorprendre perquè realment la persona que ho va escriure pensava que era un handicap. I a més li va parecer tan lògic dir-ho que ho va deixar per escrit. Llavors, no tenia mala fe aquesta persona senzillament va entendre que el català era un handicap. I pensar, joder, estem molt fotuts com per almenys sigui, la pel·li m'ha gustat mucho, però tiene un handicap, que és en català. I dius, hòstia, quina poca visió i una putada, perquè al final ens estan tancant portes sense donar-nos l'oportunitat. Però bueno, és el que és. Cap on vols que vagi la teva carrera d'aquí uns anys? Jo em conformaria en fer una pel·lícula cada molts anys, me conformaria. Però bueno, ara estem treballant... El problema del cinema és que cada pel·lícula tardes molt en fer-la, sempre sembla que n'has de tenir unes quantes en paral·lel perquè si una falla puguis tenir un plan B. Perquè si ho apostes tota una pel·lícula i falles, com que tardes cada 4 o 5 anys en aixecar-ne una, o sigui, de cop et plantes amb 10 anys sense fer-les. Llavors, per preveure això, nosaltres hem estat escrivint ja 2 o 3 guions, tenim en marxa, però n'hi ha un en concret, que és un documental sobre extraterrestres, que a mi em fa molta il·lusió, perquè és un documental, no ho he tractat molt, extraterrestres en Pau és una pel·lícula bastant experimental sobre... Bueno, també és una mica sobre veritat i mentida sobre extraterrestres a Mallorca. I en paral·lel tenim altres ficcions més convencionals. I Guillem Miró quins referents té? Tant en Mario com en general. Aquí, o quin tipus de cinema t'agradaria fer o a qui t'agradaria assemblar-te si és que t'hi vols assemblar? Jo sempre he volgut ser David Fincher. Com tots els xavals que van deixar als anys 90, jo vull ser David Fincher. Després te fas gran i dius, com que David Fincher no puc ser per molts motius, entre els quals no tinc aquest talent i no estem als Estats Units, perquè el nivell de producció dels pel·lícules de Fincher són brutals, com no agradar-te. I després amb el temps te vas fent una mica més alternatiu i entenent quines són les teves possibilitats, i també m'agrada molt Woody Allen, també m'agrada molt Lars von Trier,
M'agrada aquest cine una mica més oscur, m'agrada Dogma 95, sempre m'ha enamorat Dogma 95, m'ha flipat Dogma 95, i si fos per mi faria pel·lis Dogma, però no estem al moment. Llavors aquest tipus de cinema a mi m'interessa molt. És a dir, si no puc fer l'exquisitesa de Hollywood, que no m'ho la podem permetre, l'alternativa no és intentar ser Hollywood, l'alternativa és jugar a una altra cosa. Llavors, nosaltres amb Mario hem fet això, no podem fer una comèdia perfecta, no? Pues, com que no podem fer aquest tipus, fem una pel·li alternativa que agradi a la gent de casa nostra i que no vulgui ser universal, que vulgui ser local, per un bon sentit, que pugui agradar molt a gent molt concreta. I ja que escombres cap a casa i parlem de la indústria d'aquí, i ara que aspires a ser un nou membre d'aquesta indústria catalana, com ho veus? Creus que és un món difícil? És un món amb molta competència? T'hi trobes a gust? Jo penso que la indústria del cine és com una festa privada que no m'han convidat mai. I crec que tampoc me convidaran mai. Però no passa res, vull dir, no queda com un grup que fa moltes pel·lícules, una sèrie d'actors, productors, directors que sempre estan molt junts i tal, i jo no he format part d'aquesta família per motius de que som mallorquí, potser no tinc la classe social que he tingut, he estudiat on he estudiat, llavors fer cinema és un art molt elitista, és inevitable, llavors hi ha una sèrie de passes que són molt difícils de fer. Però bueno, més enllà de queixar-nos, que jo veig molta gent i jo mateix he estat molt de temps queixant-me, no puc formar part d'aquest club VIP, m'agradaria formar part de la CC, m'agradaria tenir aquestes oportunitats. Al final, si l'oportunitat no els tens per motius X, el que has de fer és cercar camí paral·lel. I nosaltres hem tingut de sort de dir, vale, doncs ho farem a la nostra manera, i ho hem aconseguit. Jo estic content perquè crec que hi ha fórmules de fer pel·lícules diferents de la més convencional, la formar part de l'acadèmia i tal. Diguem això, m'encantaria formar part d'aquesta família, però per raons òbvies és molt difícil entrar, perquè hi ha molta gent que vol formar part de la indústria cultural, fer pel·lícules. No es poden fer tantes pel·lícules com gent que vol fer pel·lícules. I a més estem contents amb ella. I cada vegada que l'anem a presentar estem molt orgullosos, que això no sempre passa. No tots els directors poden dir estic orgullós de la meva pel·li. Però jo quan la vaig a presentar, sempre, a tots els passos que han fet, no surt de la sala. Perquè sempre vull saber si la gent riu. I per ara dic que no han fallat mai. Han aconseguit fer riure a tots els passos que han passat, que han hagut.